En aquest vídeo tutorial us ensenyaré com fer les tasques que m'han posat al meu Class Notebook de Teams. Clico l'apartat Tasques del menú de l'esquerra i l'equip Ciència 4. Veig que tinc pendent una tasca que es diu Detectiu de joguines i faig clic. Llegeixo les instruccions i veig que he d'omplir un arxiu del notebook. Clico ara l'arxiu del Class Notebook amb el que treballaré. Ja puc començar a escriure el que em demanen i afegiré, a més, un dibuix que he fet abans. Trio el menú Insertar i l'opció Imatge. Com que el tinc en aquest dispositiu, trio l'opció Des d'arxiu. Clico Tria un fitxer i busco l'arxiu que vull penjar. Quan l'he trobat, clico Insertar. Quan acabo, faig clic al botó Tancar. I si ja estic segura de què he acabat i vull entregar la feina, clico Entregar. Ja està. Ara la mestra ja té la meva feina i jo me'n puc anar a fer altres coses.